Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 34 anys per robar pisos de Mollet i Sabadell. L'home va ser detingut a Mollet poques hores després d'haver comès el darrer robatori a la ciutat al matí del 10 d'abril, quan al domicili situat al carrer de Tarragona no hi havia ningú. El presumpte lladre va forçar el pany de la porta i va sostreure una guardiola amb uns 700 euros i dos anells. Un cop denunciats els fets, agents dels Mossos van poder identificar i detenir l'autor en un domicili pròxim al lloc dels fets la nit de l'11 d'abril. El detingut li constava un ordre de detenció per dos robatoris més comesos a Sabadell el passat mes de gener i una mitja dotzena d'antecedents per robatori. L'home ha passat a disposició judicial.